El Festival del Tebre Dansa tornarà amb tot el seu potencial i amb rècord d'alumnes inscrits fins a 250 del 4 al 17 de juliol. Este certamen de referència internacional es recupera després de 2 anys complicats. L'edició del 2020 no es va celebrar i la del 2021 es va suspendre poc després d'arrencar. En esta 17a edició hi actuaran 30 companyies i ho faran en 13 nits d'espectacles. A la part de formació, a la part de la carpa, de circ del Tebre Dansa, que estarà al costat del riu, vindran, mos visitaran unes 30 companyies, però no només allí, sinó també que hem obert una programació específica que continua dins del format de Riu Mar Atracció Natural, una coseta que ens fa un encaix perfecte en la proposta que tenim entre art i natura. Llavors és un escenari idíl·lic per a poder portar aquestes companyies cap allà. A més dels espectacles a la carpa, Olivan ha explicat que recuperaran les propostes innovadores de les últimes tendències digitals, la nit del circ, l'espectacle creat per ballarins amateurs del municipi, i es tornaran a fer les improvisacions als arrossars, activitat aturada des de feia moltes edicions. Des de l'Ajuntament de Deltebre s'ha valorat molt positivament el retorn d'este festival. La veritat és que estem contents, estem més que contents, no? Perquè després d'estos 2 anys d'esta parada, d'aquest atzucac, d'esta pandèmia que ens ha marcat una situació internacional i també a nivell de cadascun dels pobles i ciutats del país complicada, que ens ha fet deixar al costat totes aquelles coses que ens unien i que ens marcaven punt de projecció i que ens donaven també progrés i oportunitats com a territori, ara podem tornar aquest any 2022 a rescatar tot allò que ens feia més forts, que ens donava més orgull de poble i que també ens projectava com a territori. El 4 de juliol, la companyia Brodas Bros donarà el tret de sortida a la programació d'espectacles amb una proposta de dansa urbana i tecnologia. La companyia Ha Collective tancarà el festival el 16 de juliol amb Picadero.